Per fer el carrer de la futura urbanització, el promotor va haver d'enderrocar part de l'edifici. Aquestes són les fases que nosaltres vam presenciar de la destrucció de la nostra casa. Et sents tan impotent. No podíem fer absolutament res. Tan sols asseure'ns i mirar. Aquest és el primer cop de l'excavadora. I va ser molt trist perquè no hi podíem fer res. Et sembla que ningú escolta les teves queixes, que no volen saber-ne res. Per al Terry, és molt injust haver de pagar una part del cost de les infraestructures que no volien. Quan vam perdre part del terreny, d'acord, va ser una cosa que vam haver d'acceptar. Però pagar per aquest privilegi, això ja va ser massa. Vam haver de pagar més de 60.000 euros per perdre una part del terreny. 120. Puc veure en 125? A 120 no puc vendre aquesta propietat. A 120 retiro la propietat. Propietat retirada. Venda número 2. Senyores i senyors, és un pis de 2 habitacions i 2 banys a Casares del Sol, a Estepona. A prop de la casa de Terry i Linda hi ha el poble de Catral, famosa a Anglaterra com el lloc on hi ha la concentració de cases il·legals més espectacular. Una altra vegada és el govern valencià el que ha actuat. Són 1.300 les cases construïdes en sòl rústic amb el consentiment de l'alcalde anterior. Los puntos rojos son las casas y los puntos azules son las piscinas. La ley valenciana no es mala. Lo que pasa es que hay personas que la transgreden y se la saltan. Y el alcalde anterior era una de las personas que se saltaba la ley. Entonces la consejería tiene que quitarle las competencias y denunciarlo en el juzgado. Moltes de les cases estan construïdes a prop d'una zona protegida i algunes dins de la zona mateix. Estos son casas, pues son todos eso, es todo eso de ahí. Es esto, las ilegales. Sí, por ahí. Y hay más de 20. Estas urbanizaciones en muchos casos no tienen alcantarillado, ni siquiera pozos ciegos, o sea, el vertido de las aguas residuales se hace directamente al suelo y por lo tanto esas actuaciones tienen unos graves impactos ambientales. Se construye muchas veces diciendo, mira, esto es el paraíso natural, es un paraíso natural de las aves, es un paraíso natural de la vegetación y tu casa aquí vale mucho más por eso, porque estás cerca de un parque natural, ¿no? Des que van començar a arribar avisos d'enderrocament de les cases il·legals, els propietaris, la majoria britànics, viuen en por. Al centre del poble, on hi ha diversos bars britànics, en trobem un. Hem rebut 3 cartes de València, entregades per la policia de València. I em sembla que l'última ens avisa que la nostra casa podria ser enderrocada. A Anglaterra fan molts programes de televisió sobre la corrupció d'aquí, d'Espanya, però estan tots desfasats. Tots van veure el que va passar a Almeria fa poc, quan van enderrocar la casa dels Pryors. No crec que això passi aquí, perquè hi ha molta oposició a una cosa així. Actualment, el problema amb el mercat en general és que el canvi està molt malament, perquè té un efecte enorme en la compra de cases per part dels britànics. I, desgraciadament, hi ha la mala premsa que ara mateix té Espanya. Som a Catral famós per les seves cases il·legals. Nosaltres no les venem, però sí que les lloguem, perquè de moment no hi ha el perill que puguin ser enderrocades. Pocs propietaris britànics volen parlar amb la premsa perquè temen que més publicitat perjudicarà la possibilitat d'un pacte amb l'Ajuntament i amb el govern valencià per legalitzar les seves cases. En aquesta urbanització, on totes les cases són il·legals, hi trobem Dirk i Ingrid Steenbeek, holandesos jubilats. Vam anar
amb els nostres veïns britànics a un advocat que ens va traduir la carta i ens va explicar que estem aquí il·legalment. El cor em va fer un salt. Ens va xocar molt. Sentíem notícies de cases enderrocades i et fa por, perquè són els últims estalvis i no tens res més, ni aquí ni a Holanda. Estem esgarrifats. Dat voor de honden, hoor. We voelen ons knap beduveld daarover. Ens sentim enganyats, perquè el que és normal és tenir confiança. Hem treballat molt durant tota la vida i quan arribes als 65 penses que pots començar a viure sense preocupacions. T'has comprat una casa ben maca amb els estalvis i llavors et diuen que podria ser enderrocada. Francament, si tiren a terra totes aquestes cases perquè són il·legals, crec que serà el final d'Espanya com un lloc per comprar una casa y probablemente també com un lloc per anar de vacances. No solo los británicos, sino todos han sido engañados. Los británicos especialmente porque tienen más tendencia, en nuestra opinión, a no considerar y dar importancia a la legislación europea y española que tenemos. Vienen aquí con una idea que era más adecuada antes, que aquí en España se puede hacer cualquier cosa y queda impune. Y hay declaraciones, en nuestro caso en Catral, ante el juzgado, donde la gente plantea: hemos consultado al alcalde, hemos consultado al notario, hemos consultado a nuestro abogado, hemos consultado a todo el mundo y todos nos decían que era legal. Si hubieran venido a nosotros y nos hubieran hecho caso, le hubiéramos dicho exactamente lo que pasaba aquí. Imagínese que se viene aquí de buena fe, compra una casa creyendo que está todo bien y de la noche a la mañana se da cuenta, porque el alcalde estaba ocultando que era ilegal, se da cuenta usted que su casa es ilegal. Yo pienso que eso no le gusta a nadie. Entonces lo que quiere hacer este ayuntamiento es hacer bolsas de viviendas y hacer urbanizaciones, pequeñas urbanizaciones. Podría suspenderse el derribo de esas viviendas que son ilegales. Y ahí es donde está trabajando el ayuntamiento de Catral. Yo creo que van a intentar no derribar nada. Claro. Teníamos que hacer presión y exigir eso como condición indispensable, que esas viviendas que estén ahí hay que dar algún ejemplo, porque si no, eso equivale a que todo el mundo se sale de rositas y se va impune, y eso no puede ser. Muchas veces sabemos que los jueces son muy reacios a los derribos, ¿no? O sea que... Sí. Entre els mateixos britànics hi ha qui critica la ingenuïtat, a vegades barrejada amb ànsies de comprar una ganga dels seus compatriotes. Sharon Molarkey porta un negoci a Dolores, a prop de Catral, que ofereix un servei per prevenir problemes de legalitat. Molts venen aquí per intentar viure un somni. Volen viure al sol, volen una casa amb terreny, volen una piscina. Els que venen a comprar una casa busquen algú que parli el seu idioma. Segons quin tipus de persona siguis, els pots manipular. Pots fer que es creguin el que tu vulguis, dir-los el que volen sentir. Vulnerables? Sí, i beneits fins a cert punt. Per què confien en gent a qui no coneixen en un país on no coneixen les lleis?